capità del Barça, Sergio Busquets, rep el trofeu de campions de Lliga de mans de Luis Rubiales, president de la Real Federación Española de Fútbol. Enhorabona, campions! Millors condicions. Moltes gràcies.
guanyat i tots. I ja ho ha aconseguit ser un gran equip, però sobretot amb una gran afició. Moltes gràcies pel suport, perquè sense vosaltres no hauria sigut possible. I per últim, no dubteu que això només ha fet que començar. Visca el Barça i visca Catalunya! Moment de donar les gràcies. En primer lloc, al president. Resi. No estamos tan mal. I a la seva junta directiva, pel suport sempre incondicional a aquest staff, estem molt agraïts. Moltes gràcies. En segon lloc, com no, a tot l'estaf, a tots ells i a tots els jugadors que s'han deixat la pell al camp. I per últim, dir-vos que sense vosaltres això no seria el mateix. L'afició heu estat espectacular tota la temporada. Els que esteu avui aquí, els que estan a casa, els de l'altre dia a la rua, era la gallina de Piel. Moltes gràcies. Visca el Barça i visca Catalunya. Al mancat està pel manitus de soldi. Mira la maldat, mira la llor.